Aquest dimecres s'ha presentat a Blanes el Carnaval de la Costa Brava Sud, una programació conjunta entre Lloret de Mar, Blanes i Tossa que s'ha convertit ja en tot un referent al territori. 3 municipis turístics de la Costa Brava Sud espectaculars, amb una proposta mancomunada, amb serveis o amb oferta per totes les edats dels carnavals i per tant serà un èxit. S'esperen més de 100.000 persones que vinguin als 3 carnavals i per tant contentíssims d'aquesta edició. S'espera que enguany més de 120.000 persones assisteixin a les festes de Carnaval de Lloret, de Blanes i de Tossa. Venen gent d'arreu, no només de la Costa Brava Sud i del Maresme, sinó també gent d'arreu de Catalunya a disfrutar d'aquest Carnaval que durant tot un any treballen la gent de totes, crec, poblacions. Aquest és el 9è any consecutiu en què les 3 poblacions s'uneixen per celebrar l'esdeveniment. Ens ha d'encoratjar encara més a no deixar-ho només activitats de Carnaval, sinó posar-nos de continu a treballar de manera plegada. En el cas de Lloret, enguany ha crescut la participació de la Gran Rua i desfilaran 1.500 persones repartides en 22 colles, tant de la vila com de fora. Els actes del Carnaval comencen aquest divendres.